L'Alpicat va caure derrotat a casa davant el Sant Ildefons en un partit que semblava igualat, però els últims 15 minuts van tenir un clar domini visitant. Els lleidatans no van poder superar a un rival que guanyava amb rapidesa i aprofitava els contraatacs. Als primers minuts el Sant Ildefons ja es va posar per davant, però els locals van tenir capacitat de reacció i abans del descans van fer l'empat a 1. A la represa els d'Alpicat es van imposar i van tenir un parell de jugades clares que podien ser la clau, però la sort no els va acompanyar i els barcelonins es van posar per davant amb l'1-2. La primera part ens ha costat una mica entrar al partit, llavors hem entrat, hem empatat, hem fet lo difícil. La segona part ha sigut nostra els primers 25 minuts, hem fet 2 pals i llavors hi ha hagut la jugada, jo penso que decisiva, que ha sigut que nosaltres hem fet el 2-1 i l'àrbit ha pitat, és veritat, ha pitat falta del nostre delanter. Aquí tornem a entrar una mica a la valoració de que els defenses tenen bula i els delanters només contacten una mica i és falta, no? Malgrat el resultat, els locals van seguir lluitant per buscar l'empat, però a falta de 20 minuts per acabar el partit, l'Alpicat es va quedar amb 10 i el penal es va transformar en l'1-3. Una última jugada abans d'acabar el partit va sentenciar amb el quart gol i definitiu. I nosaltres, a part de que si era dubtós, a part del penal i això, hem d'estar més forts en totes aquestes petites qüestions, aquests detalls que et marquen, no? Marquen el resultat i marquen els partits, i l'1-4, vulguis o no, és un resultat avoltat, i aquesta setmana tocarà treballar molt psicològicament perquè no faci mal. Ja són 3 les derrotes d'aquesta temporada, però l'Alpicat seguirà treballant per afrontar els propers partits. Ara toca pensar en la següent jornada, el derbi que serà al camp del Balaguer.